Un emprenedor social és com qualsevol emprenedor, però que en el fons aborda un problema social i l'aborda amb una solució empresarial sostenible, econòmicament viable, i que això implica una certa innovació, no? Per tant, és qui aborda un problema social amb una perspectiva de negoci per algú que paga un producte i un servei. Momentum és una iniciativa del BBVA MESADE que vam crear fa 3 anys per recolzar emprenedors socials en un moment, en l'etapa de creixement, en l'etapa en la que volen escalar el seu impacte. Un programa formatiu, d'acompanyament i de finançament. Nosaltres, Momentum i el recolzament als emprenedors socials és una manera d'enganxar amb la nostra política de recuperació social, no? Aprenem com els emprenedors estan fent front a un problema social amb un model de negoci sostenible i amb impacte social, i això és una mica la manera que volem també d'integrar-ho a la nostra activitat diària. Els emprenedors socials necessitaran també un marc legal que faciliti les seves activitats i que permeti resoldre el que per a molts d'ells avui és un problema, que és fonamentalment accedir a finançament per fer sostenibles les seves activitats. En aquest sentit, inspirant-nos amb les legislacions d'altres estats de la Unió Europea, singularment el Regne Unit, França o Itàlia, o també els mateixos Estats Units, hem proposat la creació d'una societat limitada d'interès general. Una forma jurídica que pot permetre justament a empreses orientades a generar un impacte social accedir al finançament al que poden accedir habitualment les entitats de caràcter capitalista. No es tracta tant, ni molt menys, de contraposar la societat limitada d'interès general a altres fórmules de l'economia social, com les cooperatives o les societats anònimes laborals o els centres especials de treball, o confrontar-les amb el que són les iniciatives sense ànim de lucre com associacions o fundacions, sinó oferir per a aquells que vulguin i aquells que avui ens estan demanant una nova manera d'operar en els mercats, oferint serveis i productes que tinguin un impacte social. Tant de bo aquesta iniciativa pugui ser discutida i acceptada en els propers mesos.